moltes vegades no ens queda clar quina és l'activitat de cada esgraó de l'administració pública, i per això també hi ha com un petit distanciament entre el que és l'administració i la gent del poble, que moltes vegades no sabem on hem d'accedir per rebre informació sobre el que pot ser qualsevol activitat esportiva, qualsevol activitat cultural, que sí que és veritat que hi ha sepastes programes, o, per exemple, els serveis socials dels que disposam al CUDI. És molt important tenir aquesta via de comunicació una mica més ampli o accessible per tots. La idea seria tenir un casal de barri on hi hagi diferents àrees, no? I una d'elles que sigui una àrea jove on hi hagi una dinamitzadora que pugui organitzar activitats, no només esportives, sinó també d'entreteniment. Potser també estaria bé que fos una àrea en la que s'incideixi en persones que tenen més risc d'exclusió social, que gent que té pocs recursos, que no pot pagar una activitat, que la pugui fer allà i no se l'hagi de pagar de manera privada. I no només els joves, sinó tota classe d'edats i de persones que se pot abarcar un rango molt ample. Jo trobo que s'ha de donar una participació, s'ha d'escoltar els joves, i així com ha dit na Josune, el tema de la dinamitzadora, trobo que és una molt bona acció perquè pot fer de pont entre els joves i l'Ajuntament. I ja que jo soc del Moll, trobo que seria una molt bona acció tenir aquest espai allà, ja que som un poc els oblidats del CUDI. Els oblidats no. Jo no diria la paraula oblidats, però sí que és vera que el meu compromís amb tots vosaltres és que si jo arribo a la Balia, cada espai, cada zona del CUDI, sigui el Barcaret, sigui Esport del CUDI, sigui el CUDI Centre Històric, etc., han de tenir les mateixes oportunitats, les mateixes, és a dir, totes al CUDI.